provoques la manca de mainar del poble opulent d'Octavià. No estaren a l'altura aquells qui semblaven més propensos a la progenició, i les rialles sornegueres innocents de potencials petits adinerats deixaren de sentir-se per parcs i vies de la vila vallesana. I fora així, fins que el nostre adoptat amb sobrenom de caní va ser entregat amb una nova missió que canviaria el destí per sempre. Què dius, Santi? Fa mala cara. Doncs sí, tio. Estic decebut amb l'escamat Bruc. I això? Què hem fet de dolent, ara? Aquest any no l'hem liat tant. Doncs precisament això. Res. No heu fotut l'ou. Sou un fracàs com escamots. Ni canalla ni hòsties. Ei, que l'ou fa parar, tio. Si no que li diguin el 2 a 7. Mira, xicots, us dono una última oportunitat per aconseguir canalla. Si no, agafaré el misto pels collons i el penjaré de la Canigó. Nois, ara que estava pensant, què coi feu anant a fer aquest concurs al govern? Jo del detectiu sempre li diu clar. Per què dimonis portes una camisa de minyó? És molt llarg d'explicar. Tu, penya, el Droga m'acaba de trucar perquè no estem seguint el pla d'aconseguir més canalla. Quin pla és aquest? Pues el de procrear, burro. El de lligar per aconseguir més nens. Ara que ho dius, és veritat. Doncs anem liats, perquè la millor jugadora ha deixat de venir a la festa. Ja cap a la dreta per Xavi, assistència de Xavi més cap a la dreta per Messi, immens Messi, encara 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 Messi, gol, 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 I el que havia de donar fi han marxat corrents aterrats per la responsabilitat. Pobra Anna. I dins d'una vull el pis. No, gràcies. Jo només prenc males decisions. Mira, busqueu-vos la vida, però que tornin tots dos. Tu creus que algú se'n adonarà? Ha quedat perfecte. Si tanques els ulls una mica, cola segur. Bueno, dir que no ens fillaran. Ni de conya. Després practiques a dir he matat per menys i ho tenim fet. Però si gairebé ni m'aguanto. La Sílvia a la majoria de festes tampoc, així que perfecte. Tu boig, però què és aquesta puta merda? Feu el que vulgueu, però això no, tio. Que la vida del meu cos està en joc. Doncs tenim un problema, nois. Què passa, Jan? Estàs més trist que Sarrià després d'haver descarregat el 4 de 8. Mira, doncs que hem de trobar algú que lligui moltíssim per crear canalla i tenir més marrecs al pot. Epa, doncs crec que conec la persona ideal per cobrir aquest paper. Soy un hombre muy honrado que me gusta lo mejor. A mujeres no me falta ni el dinero ni el amor. Jineteando en mi caballo por la sierra yo me voy. Las estrellas y la luna ellas me dicen dónde voy. Ay, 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 mi amor. Ay, mi morena de mi corazón. Me gusta tocar guitarra, me gusta cantar el son.
mariachi me acompaña cuando canto mi canción. Me gusta tomar mis copas, aguardiente es lo mejor. También el tequila blanco con su sal le da sabor. Ay, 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 mi amor. Ay, mi morena de mi corazón. Què feu? Com esteu? Hola, Javi, que et podem demanar una cosa? Ara, jo és que tinc una mica lío, és que he quedat. I quan podria ser? Quan podríem quedar? Bueno, puc mirar la meva agenda i si no, bueno, sempre podem fer una trucadeta, vale? Adéu, guapos. Què dieu, nanos? Ei, hola, Javi. Recordes que vam parlar ara ja fa 3 mesos? Doncs mira, com que no ens feies ni cas, hem decidit trucar-te. A veure, digueu. Et necessitem a l'equip. Hem sentit que ets capaç de lligar amb qualsevol persona que camini sobre 2 potes. Res és un repte. Necessitem algú que doni pis a la colla. I què m'emporto jo a canvi? Gallines. Nah, no us preocupeu. Ho faria gratis. De fet, jo mateix havia pensat una cosa similar. Un moment, que em piquen a casa. Vols dir que això era necessari? Si ja he dit que sí. Bueno, és per afegir una mica de dramatisme, que aquest any no hem hagut de portar el 2 de 8. Fills de la vall del Gausac! Us parla el Drogo! Però què dius, Drogo? Si estic jo sol aquí. No estàs sol, petit clarer. Al teu costat hi ha centenars de persones que venen cada dimarts i cada divendres, cada caps de setmana, cada post, festa, aquells matins de dilluns. I ho fan per tu, per mi, per tots nosaltres! Amb tu caminen tots aquells castellers i castelleres que van passar algun cop per la colla, que es van deixar suor, llàgrimes, pudor a peus, i tot per estar ben orgullosos de la colla on som, per ser la millor colla del Vallès Occidental. El call. I ara és el teu torn. Ha arribat la teva hora. Al meu davant veig un home valerós, home que no tem arriscar la seva vida pels seus companys, que ha vingut com un home lliure, i com un home lliure ens portarà una època gloriosa i plena de mainada. Lluita i pot ser que moris. Fuig i segur que viuràs, almenys un temps. Però el teu llit de mort, mirant enrere, estaries disposat a canviar tots els dies d'avui aquell per una oportunitat de poder dir als teus enemics que la teva descendència ha fet l'aleta a un 4 de 9 en folre. Així que et pregunto, Javi Núñez Cerezuela, lluitaràs per nosaltres? Ah, no, però sí, jo ja havia acceptat. Collons, Javi, m'ho he dit abans. Da un tros de discurs, però bueno. Però no havíem dit Brave. A Disney
Javi va aconseguir per si sol reabastir la colla de canalla. La creació del CSM va portar la colla a una època gloriosa i de gran abundància. Tants eren els marrecs que van néixer que la colla es va poder finançar exclusivament del lloguer de nens a colles no saballudes. Anys després de la missió, s'aconseguia descarregar el primer 81 de 7, un castell amb 27 poms i un sol enxaneta, que obligava els participants a reservar-se una setmana sencera per poder-lo dur a terme. Generacions ençà de castellers gausacs parlen del Javi com l'Adam de Sant Cugat, el pare de la humanitat castellera o simplement papi. I porten orgullosos el cognom Núñez per totes les places de Catalunya. Quan falti canalla a la teva ciutat, quan creguis que la descendència s'ha acabat, quan tots els nens vagin al poble del costat, només cal cridar a l'equip més experimentat. Quan el món sembli buit i vulguis distracció, quan trobis a faltar nens rondant pel teu cantó, quan creguis que el que et falta és just això, crida els millors i a procrear de debò. I ara on s'han posat aquells?